Apunta. El següent qui és? El nostre pilot local el tenim aquí, que també dona una mica de gas amb... Vale, també demanem Ivan Puello, que ha corregut aquest any la Xperia, em sembla que va quedar 8.
Ai, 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 ai. Hondo, no? El lletí toma pel cul, eh? Va, fer una exhibició. Quines mans.